A Europa, el 2050, està previst que el 25% de l'energia passi a través de l'hidrogen net. A Catalunya tenim tots els actius per liderar aquesta transició energètica. Vall de l'Hidrogen Catalunya suposa l'alineament de tots els agents, universitat, indústria, administracions, per fer possible una de les principals transformacions del nostre model productiu, que comportarà més inversió i nous llocs de treball gràcies a l'accés als fons Next Generation. Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Compromís i complicitats per construir l'era de l'hidrogen. Per un futur climàticament neutre i pròsper.